la font de llum blanca més potent feta per l'home. Després de més de 50 anys de desenvolupament de la tecnologia d'acceleració i d'instrumentació, la llum de sincrotró ha arribat a nivells d'excel·lència inimaginables. El laboratori ALBA és una de les instal·lacions de llum de sincrotró més modernes. Però què és una font de llum de sincrotró? És un complex d'acceleradors, la funció del qual és produir llum en una àmplia gamma de longituds d'ona i amb la major brillantor possible. Aquesta llum s'usa per visualitzar l'estructura atòmica i molecular de la matèria i per entendre les seves propietats. El laboratori ALBA es troba entre les fonts de llum de sincrotró de tercera generació més avançades i és la primera del seu tipus en el sud-oest d'Europa. Està situat a Cerdanyola del Vallès, a 20 quilòmetres de Barcelona. Les seves instal·lacions ocupen una àrea de 30.000 metres quadrats i han estat dissenyades i integrades pel CEILS, un consorci creat per l'administració estatal espanyola i la Generalitat de Catalunya. De cara a produir la llum de sincrotró, els electrons han de viatjar a velocitats properes a la de la llum. Aquest viatge comença en l'accelerador lineal LINAC, on es crea el feix d'electrons. El acelerador lineal es el primer acelerador de ALBA. En él se crea el haz y se le acelera hasta 100 megaelectronvoltios. El haz se crea extrayendo los electrones de un metal calentado hasta 1000 grados y bajo un potencial de 90 kiloelectronvoltios. Y se le acelera con una potencia de radiofrecuencia de 50 millones de vatios. Els electrons comencen el seu recorregut circular a l'injectar-se en el segon accelerador, el propulsor. El propulsor d'ALBA és un accelerador circular que té una circunferència de 250 metres i s'utilitza per accelerar electrons. Els electrons arriben des del LINAC amb una energia de 100 megaelectronvolts i al cap de 160 mil·lisegons abandonen el propulsor amb una energia de 3.000 megaelectronvolts. Una vegada arriben a la seva energia nominal, els electrons s'injecten en un tercer accelerador, l'anell d'emmagatzematge. L'anell d'emmagatzenament, de 270 metres, és l'accelerador principal d'ALBA. En ell, els electrons es mouen a velocitats properes a la de la llum. Quan la trajectòria dels electrons es corben als imants dipolars, produeixen la llum de sincrotró que es fa servir en els experiments. La grandària d'aquests feix de llum és molt menor que una dècima de mil·límetre. Per poder accelerar els electrons a aquestes velocitats, les instal·lacions exigeixen un sofisticat i precís sistema de control i de buit. The vacuum is very essential in the operation of a synchrotron. The pressure inside the vacuum chamber must be similar to that in the outer space. The need for vacuum in order to avoid that the electrons in the high speed of interaction with the molecules inside the vacuum chambers, as this could cause the loss of the energy. Els electrons han arribat a la velocitat adequada per començar a emetre els polsos de llum de sincrotró que seran enviats a les estacions experimentals. Estem al costat d'una de les terminacions frontals de l'accelerador, que és la part que comunica l'accelerador, que està a la meva dreta, amb les línies experimentals que estan a l'altra banda del túnel. Els electrons que circulen per l'anell, per l'accelerador, emeten raigs X, que són recollits per diferents línies de llum, cadascuna d'elles dedicada a una aplicació diferent. A ALBA hi ha 7 línies de llum dedicades a aplicacions en el camp de la física, de la biologia, de la química, de l'arqueologia, de la ciència dels materials, 7 àreas d'investigació diferents en la seva fase inicial. La luz sincrotrón juega un papel muy importante en la ciencia de materiales. Se utiliza, entre otras cosas, para estudiar reacciones químicas en catálisis, para estudiar cómo se modifican los materiales ante presión, temperatura, campo eléctrico, campo magnético. La investigació en biologia és una de les aplicacions més importants en radiació sincrotró. Molt en particular, el descobriment i trobada de noves estructures en biologia, com ara les proteïnes o àcids nucleics, ha estat gràcies a la radiació sincrotró. La luz sincrotrón se puede aplicar al estudio de dispositivos microelectrónicos y casi nanométricos. Por ejemplo, estos dispositivos muy pequeños que tenemos en los ordenadores y en los teléfonos móviles se pueden estudiar con un microscopio que funciona con luz sincrotrón, viendo cosas tan pequeñas como unos pocos nanómetros, que es una millonésima de milímetro. De esta manera podemos aprender cómo hacer estos dispositivos más rápidos, más pequeños o más fáciles de fabricar. ALBA, una aposta ferma per la ciència i la innovació. Per seguir millorant la nostra manera de viure. ALBA, benvinguts al futur.